encara relacionat amb la política, una trentena de persones han dormit aquesta nit a la plaça de la Vila, i és que un dia després de les eleccions municipals, el moviment dels indignats s'ha fet escoltar aquest dilluns amb més força que mai a Badalona. Quasi unes 500 persones han participat en una cassolada i una assemblea multitudinària on ja es va parlar de portar la indignació als barris. Sota el lema de Badalona reacciona o per una llei electoral digna, els indignats feien sentir les seves cassoles a les 9 del vespre. Tot i que hi havia cartells que feien referència al candidat del PP, Xavier García Albiol, els organitzadors van insistir en que no es tracta d'una concentració en contra de cap partit, sinó en contra del sistema polític i financer en general. La voluntat una miqueta de fer coses aquí és portar els vents d'indignació que es venen de Barcelona. La majoria dels que hem impulsat això venim de l'acampada de Barcelona de Plaça Catalunya i volíem que aquesta indignació sigués visible als carrers de Badalona. Vull fer una crida a tots els joves com nosaltres dos que estan a casa dient que no farem res, que si tots aquells joves que pensen això estiguessin aquí, serien molt més i les coses farien molt més ràpid, i animo a tot aquest jovent. La classe obrera i les classes populars no han de pagar aquesta crisi. Hi ha moltes problemàtiques aquí que també s'han de parlar, perquè pel que sembla la classe política ha ignorat completament moltes de les nostres reivindicacions. A 11:45 començava l'assemblea, que s'allargava fins a 11:45. A banda de l'acampada de Badalona, també es va decidir la creació de 3 comissions, la de creativitat, la de comunicació i la d'activitats. També es va parlar de difondre el moviment per portar-lo a tots els barris. Aquesta nit, 28 persones ja han passat la nit a la plaça de la Vila. Expliquen que estan contents del suport rebut per part dels veïns i que els han portat menjar i begudes. Esta mañana tres personas que se habían quedado a dormir se han acercado a Plaza Cataluña, a las diferentes comisiones, sobre todo divulgación y actividades y jurídicas, de que estábamos aquí, de que íbamos a seguir adelante, de que la veamos de forma positiva, porque ha habido una acogida de Badalona bastante buena. A aquesta hora hi ha convocada una nova concentració a la plaça de la Vila per distribuir-se en comissions, i a les 9 hi haurà una nova cassolada i una altra assemblea que esperen que sigui encara més nombrosa que la d'ahir. Pensando que todo ya está perdido, será más difícil poderlo cambiar. Perder el tiempo es el enemigo de todo amante de la libertad. Caminando se hace el camino, aunque da mucho por descubrir. La vida está hecha de sueños que unos locos quisieron cumplir.